Balaguer ha inaugurat aquest divendres la sisena jornada d'estudis Rei Pere el Cerimoniós, enguany dedicada al tema la maternitat a l'edat mitjana per commemorar els 600 anys de la mort de la infanta Isabel d'Aragó, l'última comtessa d'Urgell. A la jornada hi participen durant tot el dia ponents especialitzades en el tema que parlaran de la vida de la comtessa, de la maternitat a l'Àndalus des de la bioarqueologia i també de la maternitat i la infantesa a través de l'art gòtic, entre altres. Hem portat una sèrie de ponents que ens parlaran de diferents aspectes de la maternitat, tant des de la bioarqueologia, des de l'antropologia, l'etnoarqueologia, la maternitat a l'edat mitjana, com també de les de grans dames, per exemple, de la noblesa, és a dir, veurem les classes populars, però també la maternitat en la noblesa a partir de les figures de grans reines de les que hem tingut la sort o de tenir documentació escrita o de tenir les seves restes corporals. La inauguració de la jornada s'ha fet a la sala d'actes de la Casa de la Paeria amb la presència, entre altres, de la paera en cap, Lorena González. Les ponències es traslladaran als porxos de la plaça del Mercadal durant aquesta tarda. D'altra banda, coincidint amb la jornada, s'ha presentat el tercer número de la revista Nocària, una publicació especialitzada amb articles de temàtica diversa, però amb base científica de coneixement, i la sisena fitxa del col·leccionable en femení, dedicada precisament a Isabel d'Aragó. Aquest divendres al matí també s'han fet diverses activitats adreçades a l'alumnat de quart d'educació primària de les escoles de Balaguer, entre elles una visita a l'arxiu comarcal o al safareig públic de la Reguereta. També els alumnes han pogut participar en un taller d'enquadernació o aprendre el ball del salt de l'arpia. És convenient sortir de les aules. L'explicació de llibres acaba sent al final molt monòtona, molt rutinària, i la manera d'aprendre justament és estar al lloc, veient com se feia, per exemple, un quadernet, o mirant realment com rentaven les seves àvies o besàvies, com rentaven la roba, no amb aquest dia tan bonic que tenim avui, sinó amb totes les condicions climàtiques que hi havia aleshores, bones i també dolentes. L'Arpia 2024 va començar aquest dijous al vespre amb una ruta gastronòmica per un total de 10 bars i restaurants de la ciutat. La ruta, en què es poden degustar diferents tapes i plats medievals cuinats per a l'ocasió, s'ha organitzat sota el nom de Mossades Medievals i ha anat acompanyada d'una cercavila amb el grup Els Taverners i Maria Bullfarines. També durant el recorregut, les tècniques del museu han explicat a les persones assistents els plats elaborats pels diferents establiments. Els diferents plats i tapes es poden degustar en el marc de l'Arpia fins aquest diumenge amb l'objectiu de promocionar els diferents locals gastronòmics de Balaguer. És lògic que aquesta festa ha d'estar al centre històric, però això no vol dir que durant els tres dies doncs tothom pugui donar un tomb i anar a saborir doncs la gastronomia a la ciutat. I llavors una manera de fer-ho és oferint, no cal un gran plat, sinó una tapa amb producte de l'època. I això una mica és el que intentem amb aquesta nova iniciativa, que ho vam començar amb un tapegem, però l'hem anat modificant amb les companyes del museu i l'hem reconvertit en aquestes mossades medievals. Pel que fa al mercat medieval de l'Arpia, s'inaugurarà aquest divendres a la tarda a la plaça del Mercadal, on durant tot el cap de setmana hi haurà també l'espai gastronòmic de les tavernes. A l'Arpia d'enguany no hi faltarà tampoc el campament medieval, el parc de la Transegre o la baixada de l'Arpia, que sortirà del Castell Formós aquest dissabte a les 8 del vespre. També aquest any hi ha l'espai infantil a la plaça del Pou i la mostra d'antics oficis al carrer d'Avall.